Doncs al meu jo de 18 anys li diria que malgrat la superil·lusió que tenia, que li sobrava per tot arreu, que endavant, que es llancés, que es treballés fort, que acceptés tots els reptes que li proposen o que ell se proposi i que somiï, perquè probablement el món és molt més potent i molt més gran del que realment pots tu arribar a somiar als 18 anys, o almenys en el meu cas vaig somiar. Per tant, li diria que endavant i que continuï lluitant pels seus somnis, que són molt xulos. El que més m'agrada de la professió, doncs els meus doctorands t'ho podrien dir que el que més m'agrada són quan tinc els resultats del que s'ha plantejat com a experiment. Veure si la proposta que s'ha fet realment allò surt, quan hi ha números, d'intentar-los veure, ostres, el que vam plantejar realment ha sortit, què significa, què vol dir això? Mira, jo aquesta pregunta me costa molt de respondre, perquè el meu entorn és molt femení, per tant, a mi la ciència i les dones és que me surt molt natural. Vull dir, per mi dona i ciència és la meva realitat. Com a suggeriment, si cas diria que no es plantegin que són dones, que volen fer el que volen i que tiren endavant. Que el món és nostre, de les dones, dels homes, de qui sigui, que no t'has de plantejar el gènere que tens. Tu endavant i lluitar pels teus somnis.